Avui tenim amb nosaltres el senyor Jaume Torra. És tècnic de Protecció Civil a l'Ajuntament de Cabrera de Mar i president de l'ADF Burriac. Està amb nosaltres per abordar una situació que s'ha convertit en un problema, tant per als veïns i veïnes dels pobles com de les ciutats. Em refereixo als porcs senglars. Senyor Torra, benvingut de nou a la ràdio. Bones. Ens queixem de que els senglars envaeixen els nostres pobles i ciutats. Però és cert, els hem obligat una miqueta a actuar així. Per què venen? Bueno, tot just. Si venen és perquè hi ha una sobrepoblació, n'hi ha moltíssims. El bosc, com que no plou, ni el canvi climàtic està aquí, ja veieu que els boscos estan secs i no tenen prou menjar, prou aliment, i a més hi ha tanta superproducció de senglars que no tenen aliment per tots. Llavors es troben que si no hi ha el bosc, què fem? Tirem avall i anem cap a les vivendes, que és on hi ha jardins, que es colen pels jardins, que hi ha bona... estan regats i ja, ja poden menjar bé, o al costat de contenidors, o a les zones urbanes que saben que poden trobar menjar. I per això marxen de bosc, perquè amb la sequedat que hi ha, doncs es troben que no poden alimentar. I com també ja baixa alguna vegada el cabirol, que també ja va baixant, i potser baixaran alguns més quan no trobin res a dalt la muntanya. Clar, realment, de per si la natura s'autoregula, però els senglars no ho estan fent. És potser el que deia, perquè no tenen depredadors, pel canvi climàtic, estan criant més vegades de lo normal? Sí, el senglar, el no tenir depredadors en aquesta zona, no n'hi ha, no hi ha res, i a més, quan fa les postes, pel que tinc entès, em sembla que en fan de 3 a 4 a l'any. I a més, de garrinades em sembla que en fan de 5, 4 o 5 per cada vegada. Això es multiplica i es multiplica, el no tenir depredadors, doncs... I a més, el tipus de porc, com que ja està barrejat amb porc, amb porcs que havien hagut, que havien deixat anar a la muntanya, s'està tornant molt dòcil i llavors, doncs... És com si fos un gos, quasi bé, però així ho ha estat. Llavors això cada vegada més, i no es dona la base als que arriben a haver-hi. I no nosaltres aquí, és tot Catalunya. Clar, realment quan s'atreveixen a baixar al poble perquè tenen gana, quins problemes causen? Perquè accidents, conreus... Bueno, aquí ens estem trobant, aquí a Cabrera concretament, hi ha la carretera Argentona, que és una zona de risc, que baixen de la zona de Burriac i d'allò de Camp Parcala, d'aquella zona. Què passa? Que travessen la carretera Argentona i hi ha hagut diversos accidents perquè travessen de cop, i sobretot com que són bastant nocturns, no és que de dia no els veus gaire, doncs han provocat accidents i poden ser greus. Llavors, el que és aquí a la zona urbana, clar, com que Cabrera està envoltat de bosc, doncs clar, la que baixen ja només aquí davant de Can Bartomeu o on sigui, ja comencen a fer, doncs, sobretot els contenidors de brossa, que allà hi ha aliment, els d'orgànic encara més bé, els aboquen i fan destrosses. O jardins, que entren a jardins i destrossen tot el jardí. També ens estem trobant que, com que s'han acostumat a les persones, són bastant mansos, entre cometes, i ja viuen entre nosaltres. Llavors, aquí concretament, aquí a la finca, tenim tres finques a dintre l'interior del municipi que ja hi viuen a dintre, perquè allà tenen seguretat. Això s'està trobant a molts llocs de Catalunya, que les zones verdes interiors que hi ha entremig dels pobles, com que allà no hi viu ningú i és un bosc, i què fan? Es queden allà dintre i a la nit surten, van als contenidors, van a voltar i tornen a entrar allà dintre, perquè saben que allà no entrarà cap caçador ni entrarà ningú. Llavors, això està passant. Aquí a Cabrera ja tenim tres zones que estan vivint a dintre i dius, clar, jo sóc l'amo, a la nit tornes a sortir i tornen a entrar. I això està passant en molts llocs de Catalunya. Clar, i això com se soluciona? Això ja, clar, el que és bosc s'estan fent batudes, que les fa les associacions de caçadors d'Argentona, Cabrera, els del voltant d'aquí. Cada 15 dies van fent batudes a diferents zones, amb avís i tot plegat. Cacen els que cacen, hi ha vegades que en cacen 10, hi ha vegades que en cacen 3, depèn com... Va, però clar, això és un minso. I llavors aquests que estan vivint a dintre les finques urbanes, aquests no es pot anar a caçar, no podem. I llavors aquí el que s'està preparant són trampes amb xarxes o gàbies,
per poder-los caçar, i quan els tens els adorms i els portes a sacrificar perquè no hi ha més opció. I concretament aquí ja s'ha contractat una empresa que està prevista entre la setmana que ve i l'altra, començarà aquí a Can Modolell, d'aquesta finca d'aquí baix, a posar dues gàbies perquè, per poder-los anar-los agafant, a veure si aconseguim treure la colònia aquesta de dintre perquè no puguin tornar aquests. I llavors es anirà amb un altre finca, si això funciona, es anirà amb una altra finca i es anirà intentant que al centre no hi hagi ningú, perquè sobretot si tenen cries i això són molt perillosos. Clar, és el que anava a dir, realment són tan perillosos, perquè a vegades, clar, si vas amb cotxe te'ls trobes i són molt macos veure'ls, però alguna vegada que surts aquí i normalment marxen corrents, però clar, realment és que jo crec que... El senglar és un animal salvatge i la gent fa gràcia i te t'acostes i això, però no te pots refiar perquè és un animal salvatge. Llavors, què té? Si es troba atrapat, que es veu que no això, no t'hi acostis perquè pot fer mal. Ell vol sortir i el que tingui davant se'n portarà. I si és una persona, doncs pot fer molt de mal i sobretot amb aquells ullals poden arribar a fer... I llavors, si porten cries, les mares, pues, encara més, defensar les cries com sigui. Vull dir que això, i llavors allò que a maco li dono un tros de pa. No, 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 això no se li pot fer mai. No podem donar res ni deixar res a allò que a vegades dic, mira, deixo un trossos de pa a aquí a la vorera que vinguin. No, perquè allò és el pitjor que podem fer. Ells llavors saben que allà hi ha menjar, cada dia vindran, i el dia que ens troben res i tu surts que això, pot ser que es tornin agressius i diuen, on te tinc el menjar? I llavors pot ser que ataquin. Vull dir que per molta gràcia o que quina pena que es moren de gana, no li hem de donar, perquè en aquests moments està declarat a Catalunya com a plaga. I llavors s'han de reduir com sigui. I si anem, els anem alimentant i això, és que ens trobarem amb problemes. Bueno, el que està dient la Generalitat. Clar, i a part de, bueno, matar-los és evident que és la solució, no? Però em refereixo, a part de ja que es maten, fomentar el consum de carn de senglar, és factible? Sí, això ja s'està fent. La societat de caçadors, normalment, els que caça, els porten a analitzar, sempre s'han d'analitzar, sí. Si la carn és bona, doncs jo sé, tinc entès, que van a Vic amb un escorxador, que allà fan coses... És l'únic lloc de Catalunya que tinc entès que fan embotits i coses. I si no, van molts a França, perquè a França sí que la carn de senglar es menja molt. Aquí no hi ha costum encara. Concretament aquests que ens faran ara aquí a Cabrera, aquesta, això, ens ho van dir, voldreu la carn o això? I dic, clar, nosaltres no te'n disposem. Dic, no, porteu-vos a l'opte. Perquè es considera que si està bona es pot menjar, però el que passa aquí, aquest país encara no... Això no està molt de moda, no? No, no està. Llavors es porten a això o també els fan servir per fer pinso de menjar d'altres animals. Clar, perquè va haver-hi una època que em sembla que era alcalde el Jordi Mir, que deia que hi havia com... no sé si era autèntic o en plan sintètica, orina de llop que es posaven al costat dels contenidors. Però això són proves que, sí, bueno, hi ha moltes coses a fer, no?, per intentar eliminar-los. Això es va fer una prova, va funcionar amb temps, però que és orina llop sintètica, que tu la poses als llocs, per exemple, als contenidors, això, què passa? Que ells, quan baixen i veuen, senten, van olor, com que ells van per molt d'olfacte, a la que senten olor, ep, cuidao, que aquest olor, això és un llop, que doncs clar, en aquesta zona llops no n'hi ha, no saben ni qui són, però com que el seu un olor diferent, diuen, cuidado, que aquí pot ser que en faci alguna cosa, llavors no s'hi acosten. Però què passa? Que venen cada dos, tres dies, arriba un moment que aquest aquí no ens ataca ningú, llavors ja s'acostumen a aquest olor i ja... No, coses que quan vinguessin l'endemà o això, ep, que aquí m'ataquen, llavors se n'anirien i no vindrien. Per això sí que aquestes trampes que ara es posen, aquestes trampes són unes xarxes o unes gàbies que es posa a menjar. I està obertes i durant uns dies ells van venir, no?, i a menjar, van menjar i les gàbies estan obertes. Ells saben que allà no passa res, fins que arriba un dia que estan ja, bueno, no passa. I llavors aquell dia la trampa salta i els pots agafar. I és l'única manera, però el de llop va funcionar amb temps, però què passa? Que a la que s'han acostumat, diuen, aquí... és això, perquè l'olor d'humà també la senten molts, se'n van, però arriba un moment que diuen, com que no hi ha cap humà que m'ataqui tampoc, doncs som-hi. Clar, i a més, en el fons, o sigui, clar, idíl·licament és molt maco, no? El faig fora i no ve, però traslades el problema amb un altre cantó, perquè realment el senglar segueix existint. Sí, el problema és que a les zones urbanes
clar, ells què fan? Baixen. I clar, les zones urbanes no podem anar amb pistoles ni escopetes ni res, no es pot fer, està prohibit. Llavors què has de fer? Pues buscar solucions que no puguis fer mal a ningú, perquè ja la cacera ja és complicada. Sí. I ara han de fer uns permisos i s'ha de tancar els corriols i bueno, és complicat. Doncs a sobre sí, clar, quan et venen al poble dius què faig? No puc, no tinc... Clar, llavors dic, bueno, intentem els foragitals on te sigui. Clar, ara que està plovent, teòricament, aquests dies doncs, pot ser que trobin més cucs i més coses a muntanya i no com baixo. Que llavors dius, jo no, ja menjo i ja no baixo, però baixins. Clar, realment el que sí que jo crec que hem de deixar molt clar a la gent és l'important que tu deies, sobretot no donar-los menjar, és molt important, però no el senglar cap animal salvatge. Els animals són salvatges, l'únic que són els gossos i els gats, que són els que tenim a casa domèstics. Tot l'altre ens els podem mirar, ens poden fer molta gràcia, però nosaltres això no els hi hem de... Al revés, que va bé que avisin a l'Ajuntament que diguin mira, m'han passat tants senglars a aquesta zona. Si van sovint és que no, quan hem de treballar el tema, perquè és que es trobaran un dia que no podran sortir de casa, perquè si són agressius o això, llavors... I no els hi hem d'acostumar mai a donar-los res, encara que ens facin pena o que, oh, que els petits, això, és que... Si no, anirem augmentant el tema. Bueno, suposo que si no troba, o sigui, si tenen molta abundància de menjar, doncs crien molt més, i si no en tenen, deuen criar menys, vull dir, almenys seria lo lògic, sí. No? Sí, no, llavors això, la mateixa Generalitat està fent ara un pla per tot Catalunya, a nivell de caçadors, això, per poder fer, a veure si es rebaixa una mica tot aquesta, que n'hi ha tants, i llavors que es quedi compensat una mica, perquè ara és horrorós, vull dir, persones, aquí al Maresme també som dels que en tenim molts, llavors... I també imagino que això no acostant-s'hi, perquè mai sabem la reacció que pot tenir un senglar, hem de pensar que a vegades no es veuen, però que tenen uns ullals molt importants... Sí, he arribat a veure fotografies, que he anat a cursos i coses que ens han explicat per preparar-nos-hi, i he vist cames obertes del senglar, tenen uns ullals i una cosa que bueno, poden arribar a emportar-se'n per davant. Perquè són... Sí, jo que he treballat en veterinària, moltes vegades, èpoques de cacera, sí. Tenien els gossos oberts amb unes ferides que deies, mare de Déu. Per això, llavors una cosa molt important, les batudes de senglar que es fan a muntanya, la gent s'ha de conscienciar que a vegades que el bosc fan que batudes els dissabtes i diumenge, bueno, que ho poden fer només aquells dies, alguns dijous, algunes... Però sobretot, tota la senyalització és molt important que la gent li faci cas. Que ens trobem que la zona aquella que està tancada aquell dia, la gent entra per corriols i tot, i sí que intenten entre l'ADF, els ajuntaments i els mateixos caçadors a senyalitzar corriols, posar cintes i tot, perquè aquella zona està preparada perquè fan una batuda. I clar, allà dintre hi ha molt de perill de que et puguin tirar algun... I ens trobem que hi ha molta gent que les senyals no les mira i si no et diu que no ho ha vist i això, llavors passen les coses que passen. Llavors, mentre es faci això, no s'entri mai a dintre una batuda, perquè allà hi ha molta gent entremig de la muntanya esperant el senglar amb escopetes i poden fer, bueno, ja hi ha hagut. Clar, sí, llavors, sí. Això s'ha de mentalitzar la gent, que d'acord que el bosc, però en aquell moment, aquell dia s'està fent això. I que això és cada dia més. I com que en tindrem moltes, perquè n'hi ha molts i cada vegada haurem de fer més batudes, la gent que es consensi, que passi, on hi hagi la senyal, que no hi entrin, que vagin per un altre camí. Clar, bueno, sí, de fet és anar a buscar el que no tens, perquè no sempre el caçador té visibilitat i a vegades si està fent una batuda només que es bellugui un arbust, ell dispara, ets un senglar, en teoria. O al revés, o et trobis els senglars que estan fugint i en aquell moment estan molt espantats i tot el que saben que els estan perseguint, pot ser que et facin mal. Que passa que hi ha molta gent tossuda, que al bosc poden passar, els corriols, i, bueno, pues és el mateix que quan hi ha una carrera, que hi ha la gent, pues això és el mateix, però perillós. Clar. Llavors els hi ha de dir ben clar, que passa que ens hem trobat, gent que no els hi... No, jo no, jo és que no vull, o no vull que facin batudes per matar animals. Bueno, pues llavors, quina solució fem? Perquè això clar, és, bueno, hi ha de tot, no? No hi ha alguna manera d'algun pins o alguna cosa que els esterilitzi? Sé que s'han fet proves des de Diputació, des de molts llocs, de tirar pinso d'aquest i això, però és tan gran el territori i això, i que potser n'hi haurà uns que ho faran, però clar, si no... I també, clar, s'ha barrejat tant de porc, perquè també allò de deixar els porcs, sobretot els porcs vietnamites aquests, no? que els van deixar, i ara no el vull, que a muntanya es barregen, i llavors, clar,
Bueno, són proves que es fan de tot, però l'única que està funcionant és la batuda, perquè és que no hi ha més... Bueno, sí, perquè una vegada no hi ha el senglar, clar. No hi ha el senglar, clar, ja està. Ah, no vol dir que s'arrasaran tots els senglars i no n'hi haurà mai més, no, però el que hem de començar és a frenar-les, com quan trobem que hi ha plagues de rates, que has de dir un dia, bueno, doncs estem fent el tractament i el vas mantenint, però a vegades et trobes que hi ha temporades que n'hi ha molta i has de fer el doble de tractament perquè la rata doncs, ha proliferat i llavors doncs, és un problema. Doncs en aquests moments és una rata grossa, és el porc senglar. I a més, sobretot el d'aquesta zona, cada dia és més domèstic, és més de... com si fos un gat que va pel carrer i això... Clar. El canvi climàtic afecta, suposo, a moltes espècies, tant animal com d'arbres, sí, i vegetació. Sí, bueno, clar, perquè això està passant. Els boscos d'aquí s'estan canviant, estan quedant cada vegada més secs, més risc d'incendis, i perquè bueno, estan morint molts arbres, la vegetació cada vegada menys, i el bosc s'està transformant, i clar, també el senglar doncs, també està fent un canvi, i com els altres animals, cada vegada hi ha menys fauna, perquè els boscos estan secant, no tenen depredadors, no tenen, clar, tot. Llavors, qui guanya? El que és més fort. Clar, llavors, sobretot aquest tipus d'espècies doncs, va pujant, perquè ningú, com el cabirol ara ja comença a pujar molt en aquesta zona. Vol dir que també d'aquí un temps es trobarem el cabirol. No és tan perillós, perquè no té, però els sembrats i això se'ls menja que no deixa res. Llavors, i a nivell d'accident de cotxe suposo també, que també, també no? Potser el nivell d'atacar les no, persones... Però, no, clar, llavors però... són coses que, com que el canvi s'està fent i els boscos estan quedant, com veieu, secs, no hi ha res, és que ja no hi ha bolets, no hi ha cada vegada res, tot això que ells mengen, pues, minva amb altres espècies. I llavors, ara la que més hi ha és el senglar. I seguidament hi haurà el cabirol, però el senglar en aquests moments és un problema. I a més, això que us deien, ja són tan intel·ligents de sentir que dius, ja em quedo les zones urbanes, clar, perquè, així perquè ja no aquí tinc ningú em mata, ja ho tinc vist, i a més surto a la cantonada i tinc un contenidor ple de menjar, que aquí s'han posat ferros i tot perquè no els tombin, però hem vist ferros torçats perquè amb la força que tenen trenquen... És que són molt grans, clar, quan te'ls creues... Clar, llavors i... dius... és que no hi ha... Clar, i suposo que si, quan comencin a baixar cabirols, si ja ens agraden els senglars, que te'ls mires, i la veritat, macos no són, però doncs quan un cabirol que a sobre és bonic, aquí els hi donarem menjar així. O sigui, però aquí també... és la por, que la gent no ha de donar mai menjar cap bèstia, ni una, perquè això ens hem de mantenir, oh, és que maco, que em sap greu. No, i al revés, si en trobem un de ferit, doncs trucar als agents rurals, que ells vindran a recollir-lo. Que té qualsevol cosa o s'ha perdut o a vegades una cria petita, trucar als agents rurals i ells ja se'n cuidaran de tractar-la, portar-la a un lloc, o si és el cas d'un porc senglar, us suposo que els porten a sacrificar, perquè ja ens hi hem trobat alguna finca d'aquí a Cabrera que han entrat petits i la mare no ha pogut entrar, se n'ha anat i els hi hem hagut d'anar-los a caçar i se'ls han cuidat amb els agents rurals i treure'ls, perquè esclar, són molt macos de petitets, però bueno... Clar, no, és això, no?, que és com una mica sí. O sigui, contracor, no?, que dius, ostres, pobret, i més quan són petits que et fan la certa pena aquesta, però clar, hem de pensar que es fan grans, que tu a casa no pots tenir un porc senglar, igual que no pots tenir un porc vietnamita, o que no pots tenir un os rentador, que també es van posar un moment de moda, se n'han vist els rentadors per aquí, deixats anar, perquè la gent quan se'n cansa, què clar, fa? Clar, que és això, i serps aquestes tropicals i coses que clar, que la gent no entén que... Però bueno, és difícil. I parlant una miqueta del canvi climàtic i de la sequera que tenim, com està el tema sequera? Perquè bueno, estem sentint que està una mica molt complicat. Està això, complicadíssim. No? Avui, justament d'aquí a una hora, tenim una reunió amb l'Agència d'Aigua per a les noves normatives, a veure com ho farem, però clar, hauran d'haver-hi restriccions ja fortes, perquè les previsions són molt dolentes i fins i tot fins a passar l'estiu, vull dir que... la xarxa s'haurà de rebaixar, bueno, de baixar pressió, la pressió, no? Els recs ja de jardins, tot això, ja els públics ja fa temps que no reguen, però els particulars els hi haurà de... No, les piscines, el que no la tingui plena, doncs no la podrà omplir, i anar reduint tot el que es pugui, i intentem fer servir els pous que puguin, però els pous estan baixant molt, també, perquè no... I
esperar a veure què, però la cosa està molt crua, crua, fins i tot a nivell d'estiu, que ja serà, ja en parlarem del tema incendis. Sí, la cosa s'està, cada vegada els boscos tenen més estrès hídric de tants anys, que va passant un any, perquè tot això que fa no són pluges, s'està assecant molt, hi ha més d'incendi, i què ens podem trobar? Que el dia que tinguem un gran incendi, la xarxa d'aigua, sigui, anem a buscar aigua i no en trobem, perquè ens trobem que clar, si té molta potència i molts litres d'aigua per apagar focs, i que això s'està també s'ha dit, clar. Clar, i a nivell consciència particular, realment tenim mai coses per fer? O sigui... Home, sí, la gent el que ha de fer és estalviar tot el que pugui d'aigua, és regar el mínim possible, i si pot ser que no, les banyeres ja no s'haurien de fer servir per dir, bueno, em banyaré quan ja em sobri l'aire, em banyaré, però si no, dutxes i les mínimes, bueno, mínimes, tot el granets, però... El mínim rato possible. Per exemple, quan que passa, que a vegades el que l'aigua calenta fins que no arriba, doncs està 5 minuts que va sortint aigua freda, doncs amb una banyera intentar-la, perquè la pots fer servir pel vàter o per rentar una altra cosa, anar reduint tot el que puguem d'estalviar. I això és el que s'hauria de fer la gent, i dir, perquè és que el cotxe, si està brut, escolteu, doncs el portem brut, però no, això que ja es veu molt que va, sí, on te renten cotxes tenen autorització i això, però a vegades veus cotxes que dius, el cotxe tampoc està tan brut per anar a fer-li una rentada. Clar, la gent hauria de ser una mica conscient de dir... En teoria tenen autorització perquè representa que es recicla l'aigua. No? Es recicla bastant, però esclar, arriba un moment que ha anat a entrar, perquè... Sí, jo també ho pensava, rentar el cotxe potser quantes vegades pot ells reciclar l'aigua. Ells tenen no? sistemes de reciclatge i tot això, però clar, tenen uns litros. Si en venen molts, jo que a vegades veus cues, clar, i també han d'anar renovant l'aigua, per molt de clar, si tu pots estalviar doncs, dos cotxes que no, doncs és una mica d'això, ja sé que és un negoci d'una gent, però hem de... Clar. I el tema de salinitzadora per beure aigua, realment són factibles i funcionen bé? Perquè n'hi havia que les volien ampliar i després... Bueno, pel que tenim entès, la Generalitat ens ho va explicar, però la desalinitzadora que nosaltres estem, és la de Tordera i la del Prat, són la que estan al 100% treballant, i estem rebent aigua d'aquesta, i és per tot. I ara sé que la Generalitat sembla que n'adjudicaran dues de noves, que fan també, sembla, una per aquí a Tordera, no, Blanes, em sembla, i una altra per aquí a Gavà o no sé, per allà baix, però clar, seran un parell o tres anys fins que l'han construït. Clar. Vull dir que... No, i aquí el que es tracta és que potser també la gent es comença mentalitzada com era antigament, tenir el seu dipòsit a casa, que abans teníem dipòsits clar, i... Clar, perquè tallaven l'aigua a estones, no tenies aigua. I tenies almenys un dipòsit per les coses bàsiques. Potser clar, haurem de tornar-ho a plantejar, de tenir el teu dipòsit de 1.000 litres o 2.000, que quan ja vas omplint i saps que tens aquella reserva, per lo bàsic, mentre si un dia ja, que això ningú pensa, i, o també aprofitar quan plou, que totes les teulades les poguéssim tenir per regar, per rentar, fins i tot pel vàter, el que sigui, però poder, això és una cosa que sé que la Generalitat ara començarà a fer campanyes una mica per aquest tema. Sí. Clar. Però anem tard, perquè sí, no, sempre es passa com a tot. Sempre, sí. Fins que no t'agafa el toro, sí, no penses... Sí, sí. Doncs no sé si afegim alguna altra cosa més o... Bueno, sobretot que penseu que l'Ajuntament està fent aquesta prova de caçar, bueno, que s'ha de posar les trampes, que a veure si funciona, doncs es faran més llocs, i sobretot si la gent veu llocs que en passa que hi ha, que ens avisi l'Ajuntament, perquè nosaltres fem un seguiment, i si és que un dia passen, doncs un dia han passat. Però si constantment van allà o tiren contaminació, nosaltres hem d'anar a mirar a veure què passa per poder erradicar aquesta cosa, perquè si no els tindríem en aquella zona o bueno, podríem fer mal a algú. Que sobretot la gent vinguin avisant-se quan hi hagi, o que a vegades també hi ha, que se'n troben de morts, que natural o pel que sigui, que ens avisi, perquè també nosaltres això... els hem de portar a un lloc que els tracten. Que els tracten. Clar, perquè el que dèiem de menjar-nos-els està molt bé, però també jo emplaço des d'aquí, sobretot els caçadors. Els caçadors ja ho tenen molt per la mà i ho saben, però hi ha vegades que la gent diu per què li haig de fer la prova? No, li has de fer la prova perquè és molt seriós, perquè la triquinosis és una... Nosaltres, a nivell municipal, se'ls emportaran i a partir d'aquí nosaltres, que ells et diuen si vols, bueno, si sapiguéssim que un restaurant o algú ho vol, ells et fan l'anàlisi i et diuen, mira, aquesta cara, aquí la tens, però com que no,
aquest mal de cap no. Nosaltres no, ells s'han portat l'animal i el porten a incinerar o el porten a... A vendre aquí, o, bueno, ja hem de... Ells ens fan un certificat, perquè tot això va a nivell de la Generalitat, clar, si n'han agafat 10, ha de constar que hi ha 10 i han anat a un abocador, o han anat... Bueno, abocador, perdó. Sí, incinerar o tractar amb carn o el que sigui, perquè nosaltres ens pugui, bueno, ho fem com toca. Clar, correctament. Doncs moltes gràcies, Jaume, per tornar-nos a acompanyar. Sempre ens agrada molt els teus consells i les teves explicacions i esperem tornar-te a tenir ben aviat, però a veure si és per alguna cosa que no sigui tan dolenta. Bueno, podem fer moltes coses. Vinga, molt bé, doncs moltes gràcies, Jaume.